Recitarem un poema que es titula Les síl·labes, de la Joana Raspall. Diu: si dius gat, com si dius gos, si dius sol, com si dius nit, dius un mot que és un sol crit. Si dius lluna, si dius terra, si dius casa o dius camí, dius un mot que es pot partir. Si dius llàgrima o joguines, o maduixa o rossinyols, pots partir-lo en 3, si vols. Nuvolada, farigola, calendari o xocolata, pots partir-los molt bé en 4. Altres mots en 5 poden ser tallats, com llaminadura, com esgarrinxada, com ensaïmada o desemmascarat.